Venga, Dan, muy bien, va, muy bien, muy bien. Mate alguno se cae. Va, María, aprieta, María, va, María, aprieta. Mira que la María va a perder el gusto. ¡Vai, David! ¡Bravo! Segona posició, Maria Vilà Mir, del Club Atlètic Escatxics, i en primera posició, el David Salvici, de Caps. I un fort aplaudiment per a aquests nens prebenjamins i fa entrega de premis en una medalla per la sisena posició. L'Anna, la presidenta del Club d'Atletisme d'Arbeca, en sisena posició. I tenim el Pep en cinquena posició. Tenim a l'Adan Bunyales, felicitats també. En posició tenim el Gerard Marfull. I en tercera posició tenim el Romeo Mayoral, s'ha entregat de premis el Jordi Pereira. En segona posició dels Escatxics, el Marià Vilamir, fa entrega de premis el senyor Carles Givert. I en primera posició tenim el David Sadovici, fa entrega de premis l'alcalde de Sergi Pellegrí. Moltes gràcies, Benjamí.